que em fa especial i moltíssima il·lusió poder parlar d'aquest tema, després veuran per què. Agrair als meus companys que quan vaig veure aquesta petició els vaig demanar, sisplau, que la pogués fer jo i així em van deixar. Mirin, aquí el peticionari es posa una sèrie de motius i antecedents pel qual considera que el Parlament hauria de reconèixer el Couto Mixto. Couto Mixto és una franja de 26,9 quilòmetres quadrats fronterera entre el sud de la província d'Ourense i el nord de Portugal. Actualment, la seva organització territorial ocupa 3 pobles: Santiago de Rubiàs i Rubiàs, Calvos de Randín, Asmaus i Baltar. Entre tots sumen 660 habitants. Antigament el Couto Mixto no pertanyia a cap dels dos estats, era una franja de territori anomenada lliure. Es tractava d'un territori independent, durant 700 anys va comptar amb institucions pròpies d'autogovern, però arrel del Tractat de Lisboa de 1864, signat entre Espanya i Portugal, es van definir les fronteres encara vigents entre dos estats i va comportar l'eliminació de privilegis, entre ells l'anomenat camí privilegiado, que era un camí pel qual transitaven la gent del Couto Mixto i no podien, estaven al marge de la legalitat d'ambdós països. S'han fet moltes proposicions de reconeixement, tant pel Parlament de Galícia, que va aprovar per unanimitat una proposició no de llei en relació amb el reconeixement del valor històric i cultural del Couto Mixto, pel Congrés dels Diputats, amb una altra proposició no de llei perquè el Govern de l'Estat, en el marc de les seves competències, col·laborés amb la Xunta de Galícia i amb altres institucions implicades a fi de reconèixer el paper històric i cultural del Couto Mixto. També la Comissió de Cultura i Esport del Senat va aprovar una moció per qual instava l'Estat a defensar davant de les instàncies internacionals la inscripció de la candidatura del Couto Mixto dintre del patrimoni cultural immaterial de la humanitat, de la UNESCO. I, per últim, el peticionari formalitza també que el Parlament de Catalunya també faci aquest reconeixement. El tema és que les competències tant del Parlament com de la Generalitat, del nostre Estatut, surten fora. I sí que, en tot cas, la proposta que fem és establir convenis parlamentaris de reconeixement d'aquest territori. Dit això, sí que m'agradaria dirigir-me al senyor Joel Cava para decirle que no sé si el Couto Mixto tiene todo el reconocimiento personal que se merece. Desde luego el mío lo tiene todo. Yo soy de allí, mi familia incluso está enterrada allí, ahí está enterrada mi madre, mis abuelos. El camino privilegiado que les decía antes pasa muy cerca de mi casa, concretamente en la aldea de Randín. Decirles también que de allí he aprendido en primera persona que las identidades son compartidas y, en todo caso, las fronteras están solo en el corazón de las personas. Invitarles a todos ustedes a conocer la provincia de Ourense, invitarles a conocer la Galicia rural, a Val dos Salas, a Serra de l'Arouco, a Serra do Xurés, que es parque natural, es tierra de lobos, de aguas termales y de vías romanas. Y, por último, para rematar, enviar un saúdo ben forte a toda a xente do Couto Mixto, aos veciños e veciñas de Randín e da aldea portuguesa de Tourén e a miña familia. Decirlles que non esquezo nunca o que son e de onde veño e manifestar con moito orgullo que eu tamén son arraiano. Moitas gracias.